després de la pretemporada, el Palamós de Jordi Martínez comença la temporada dissabte a les 8 del vespre i al nou estadi municipal de Palamós, primera prova de foc amb els 3 primers punts en joc. Palamós Club de Futbol, Centre d'Esports Sabadell B. El nou estadi municipal de Palamós, dissabte a les 8 del vespre, Palamós Club de Futbol, Sabadell B. Palamós Club de Futbol, Club de Gala Catalunya. T'esperem a l'estadi.